Avui tenim l'oportunitat de provar el Ford Fiesta ST200. Es diferencia de l'ST normal per aquest color gris, les llandes de color negre i una posada a punt una mica diferent. Aquest, per comptes d'entregar 182 cavalls i 240 Nm d'aparell, entrega 200 cavalls i 290 Nm d'aparell. També hi ha una mica de retoc a les suspensions i la caixa de canvis té una relació més curta, però el preu és 6.000 euros, depèn del concessionari de Ford que aneu o quina oferta es facin, és 6.000 euros més car que l'ST normal. La meva pregunta és, jo com a usuari normal, que ocasionalment un cap de setmana puc anar a un circuit a córrer, notaré la diferència? Jo crec que la resposta és que segurament no notaré la diferència. He trucat a un pilot de ral·li amb molta experiència. Amb ell, 10 cavalls, 15 cavalls i una posada a punt de suspensió una miqueta diferent poden significar molts segons al final d'una cursa. Estem parlant d'un pilot de ral·li amb molta experiència, però és que a més, en els últims temps s'ha convertit en mestre de ral·li, perquè dona cursos perquè les joves promeses i pilots fins i tot del Mundial puguin millorar amb les seves tècniques de notes per poder anar més ràpid i més segur a l'hora de disputar curses. David Nafria, benvingut al circuit de Campdrò. Bon dia, gràcies. Què, amb ganes de provar l'ST? Amb moltes ganes, aquest circuit és molt divertit, a més avui és un dia de bastanta fred a primera hora, vull dir que segur que ens divertirem amb un cotxe com aquest. Molt bé. Som-hi? Vinga, va, anem-hi. Bé, bueno, Ferran, anem-hi? Anem a provar. Va, anem a veure com està el circuit, que el cotxe està fred. Comencem una mica suau, de moment amb tots els controls connectats, no? Correcte, i després té dos modes, un mode Sport, que el deixa desconnectat una mica, i un mode de desconnexió total. Sí. I els provarem una mica les diferències. Aquí ja es nota com el control de tracció no ens deixava accelerar al sortir de la curva lenta. Aquest circuit patina especialment, i més ara a l'hivern. És el paradís dels drifters. Sí. Aquí el control d'estabilitat t'ajuda a recollir el cotxe. També està molt fred a la pista. Aquí el control el deixa escapar una mica, però després ja te'l recull. Aquesta a l'ABS també entra, però això és normal. Sí. Perquè està molt mullat. És un autèntic cotxe de ral·lis, La veritat és que van molt bé, fan uns cotxes de carrer increïblement ràpids. Aquí el control el para. Déu-n'hi-do, inclús amb els controls pots anar força ràpid. És molt permissiu. Sí, el so és molt xulo, quan acceleres. Un soroll atmosfèric de molts cilindres. El canvi és bastant curtet, el grup. Sí. Això sí que es nota aquí que vas un segon arriba a saltar i entre curves lentes. Aquí el tercer també. Frens, què tal? Molt bé, aquí va tot. Ara has tret un nivell del botó de... Ara està en modo esportiu. Uh-huh. Això vol dir que ara el control entrarà, espero que entri menys. Ja m'agafo menys. Espero que encara ens queda un nivell. Ràpid. El control encara actua una mica, però deixa córrer molt més el cotxe. Aquí el control ja es veu que actua molt més.
cotxe com té tant d'aparell, has de dosificar molt millor el gas, si no, ràpidament el tens amb submiratge. Si el mantenim pulsat, ara està, en teoria està tot desactivat. Tot el que permet. Excepte l'ABS, que sempre està activat. Quedaran pneumàtics per tornar a casa? Sí, home, sí. Aquest circuit no gasta. Cotxe perquè no et frena el control. Mare meva! Què t'estàs passant bé? Ara sí. El cotxe va millor així. No sé si encara la portem, la càmera del sostre. Sí, home, sí. Bueno, traccionem una mica ara a la recta. Què t'ha semblat aquest Fiesta després de provar-lo una miqueta i veure com funciona, acomodar-te amb ell? A veure, la veritat és que els cotxes aquests moderns, amb un motor 1600 turbo, amb 200 cavalls, els cotxes corren moltíssim. Potser aquest circuit no és el millor per provar el que corren, i menys amb les condicions d'avui, perquè patina molt, però alhora pots veure una de les parts divertides que tenen aquests cotxes, no? Que és el comportament. M'ha agradat molt com està esglaonat el tema dels controls d'estabilitat, amb tot connectat. La veritat és que aquí es pot anar molt de pressa avui, perquè ajuda el control a no perdre massa tracció i a no derrapar massa. Amb el mode esport el cotxe ja comença a ser divertit, amb un marge de seguretat, i portar-lo desconnectat del tot, realment aquí no sé si és pel 100% dels conductors, no? Realment en algun moment el cotxe té tant aparell que si acceleres a la zona complicada el cotxe pot perdre la direcció molt fàcilment, no? Llavors, però el fa més divertit i més exigent, no? La veritat és que molt xulo, a nivell de comportament són cotxes molt divertits. Doncs ara, si et sembla, et cronometraré, aviam com de ràpid és David Nafria amb el Ford Fiesta ST200 al circuit de Camprodon. Molt bé, anem a intentar-ho. Intentaré fer-ho també com pugui. 4, 3, 2, 1, gas! De moment ja tinc les ulleres entelades. De controls portes? Tot desconnectat. Tot desconnectat. Ara pareu al mateix lloc. Sí.
41,4. Ara ja ens ha quedat clar que això és un cotxàs, que és una passada, que ens ho passarem molt bé en els circuits, en els nostres caps de setmana, amb les sortides que fem, però ara que sortirà el nou Fiesta, tu, si poguessis trucar fort i li diguessis què t'ha agradat i què milloraries, què els diries? Home, d'agradar, el motor és molt bo, la manera que entrega la potència, vull dir que el motor està molt bé. Tota la dinàmica de conducció també, a nivell de suspensions, frens, direcció, l'equilibri és brillant, molt bo. I sobretot que no toquin, que no espatllin res amb el tema del control d'estabilitat, que sigui totalment desconnectable o que doni l'opció a ser totalment desconnectable i que el mode normal i el mode esport transmetin tan bones sensacions, que realment és una cosa del cotxe que destacaria molt positivament. Què podria millorar? Entenc que és el que faran a nivell d'estètica exterior, que el nou Fiesta, com sempre, cada cotxe modern s'entén que ha de ser millorat respecte a l'anterior, ha de ser més maco i més compensat de línies i més... Espero que arreglin tot el tema de l'estètica interior, que Està superada ja. personalment no m'ha agradat mai ni quan era nou el cotxe, vull dir, ara està clarament superada per altres competidors. I sobretot ja no tant l'estètica, sinó a nivell de materials, no? Que cotxe, els seients són molt bons, però la resta, el tacte del volant, el disseny, els plàstics, no... Sé que amb un cotxe que el comprem per lo esportiu que és, això dona igual, no? Els cotxes de carrera se'ls treu la moqueta, vull dir que els seients no té importància, però entenc que això són cotxes que es fan servir també pel dia a dia, no? Llavors, que el volant tingui un tacte agradable és millor que no que tingui un tacte menys còmode i que els botons i que tot doni aquest quadre d'instrumentació es veu, no diu de lo xulo que és el cotxe a l'hora de conduir-lo, no? Llavors espero que amb les noves, que el nou cotxe a nivell d'estètica exterior i sobretot a nivell d'interiors i d'acabats tingui un salt qualitatiu. No, el cotxe està bé i ja dic que per carretera, a veure, si ara haguessin de fer un viatge de 1.000 quilòmetres, potser als 300 et demanava canviar de conductor, però si has de fer un trajecte diari o 5 quilòmetres, el cotxe està més xulo, quan acceleres fa un soroll xulo.